Benvinguts a l'acte més important de la nostra comissió infantil, la presentació de la nostra falla major infantil i la seva cor d'honor. Fallera major infantil de l'any 2015, Chiqueta, Gemma, Montesinos i Jiménez, que ve acompanyada pel president infantil Francisco García La Parra. Anem a rebre els membres de la nova directiva infantil per a l'exercici 2016. Tresorer infantil, Xiquet, Javier, Campos i Munera. President infantil, Xiquet, Javier, Rivera i Hoyos. Ha arribat el moment d'acomiadar a la que fins avui ha sigut nostra regent infantil. Serà Marta, la seva cosina, l'encarregada de dedicar-li unes paraules a Gemma. Avui fa un any que d'un conte de fades parlàrem, on tu, Gemma, no sols preguntaves quin seria el color de la teua tela de fallera. També volies saber si la fadeta et convertiria en la regina dels xiquets. Gràcies per ser el de 2015, estada que brillava amb força per on passava. Per ser energia, orgull, sentiment i història. Gràcies per ser el del 2015, nostra fallera major infantil. Fa un any un somni es feia realitat. Era així nomenada vostra major infantil, però aquest somni avui dona fi. He disfrutat en tot moment amb els xiquets de la falla. He conegut a xiquetes meravelloses, les majors infantils tant del poble com de les altres falles, amb les que sempre he estat. Gràcies per haver-me fet somiar despertar. Visquen les falles i visca la falla La Pau! Fallera major infantil de la Falla La Pau, any 2016, Chiqueta, Paula, Rivera i Hoyos. A la fi ha plegat el nostre dia tan somiant aguira, com un despertar d'un conte de fades que amb molta alegria a aquest càrrec anem a portar. Gràcies, seran unes falles inolvidables. Visca València, visca les falles i visca la Falla La Pau!